jornalistes i gent diversa que vulgui veure el vídeo, o que el veurà. Avui explico com he fet aquests 3 avets de roba. Si voleu saber-ho, quedeu-vos. Gràcies! De totes les teles country del Mussol, vull fer uns abrets de Nadal. Aquestes 3 són les que he triat. Vull fer el gran amb aquest i els altres el mitjà i el petit. Bastons i pinyetes o altres ornaments, bases. Per la decoració, doncs cintes, botonets a moda de boles, això també, boletes d'aquestes. Unes floretes i fil daurat. El patró d'una estrelleta. Aquí teniu 2 models. Feltre, per fer l'estrella, les agulles de cap, agulles o pinces i el fil. Un boli d'aquests que s'esborra. Un regle. Tisores, aquestes per tallar la roba i aquestes per tallar el sobrant. Que no importa tenir d'aquestes de ziga-zaga, Farcit i cola calenta. Doncs ja començo. Ara el que faré és marcar amb el boli que s'esborra. Per exemple, faig així, marco les cantonades. Aquí hi havia una, aquí l'altra i l'altra. I després amb el regle les uneixo. Puc fer així, veus? Poso així, faig el centímetre, posant per damunt de la mateixa línia. Doncs ja puc marcar i per on retallaré. I per aquí igual. Poso 1 centímetre. Ara tallaré per la línia aquesta de fora, l'exterior, vaja. I s'han de fer 2, un altre com aquest. Quan tinguem els 2, encarem les 2 teles, els 2 triangles, que quedi ben coincidit, que quedi. I ja comencem a treballar per la banda que hi havia la línia, perquè així ho veurem. Trebem amb les agulles, que quedi bé, m'estic torçant. Quan ja ho tinc tot així, el que faré és cosir des d'aquí, posarem una des d'aquí, la línia aquesta, per la línia aquesta que he dibuixat abans, cosiré d'aquí fins aquí, deixant aquesta obertura sense cosir. Aquí no cosirem. He fet el mateix amb el triangle mitjà. He fet el mateix. Aquest cop ho he fet doblegat. Doncs estan preparades l'arbre gran, el mitjà i el petit i cap a cosir. Des d'aquí, deixant aquesta obertura tot al voltant. Bé, ara toca retallar les cantonades de tots els arbrets, perquè així a l'hora de girar les cantonadetes quedaran més bé. Ara també retallaré totes les vores amb aquesta tisora de dentetes, però que no cal que sigui aquesta, retallant-ho amb una normal i ja està. Aquesta perquè la tinc i això. El que hem de fixar-nos és no retallar a la banda de l'obertura. Allà on hem deixat, això no, tallem la primera banda i després retallem la segona banda. Segona part, aquella banda, l'altra cantonada. En canvi, per aquí al mig no, perquè així ens servirà per cosir-ho bé després i còmodament. Ja estan els 3 retalladets, les vores, i el que s'ha de fer és girar. Es gira, també des del final, des de la punta de tot, es gira
perquè a les puntes va haver un perill d'aquells de xino. Trec això, a l'altra banda, trec aquest, val? Després es planxarà, s'ha de planxar això. I aquest també el giro tot, des de la punta. L'important és, amb el punxó, a veure si ara ho ensenyo més bé, treure les cantonades. La d'aquí, que són 3, la d'aquí, a veure, i la d'aquí. De moment està així ja. Seguim amb la decoració. En el gran hi posaré una cinta ziga-zaga amb la roba, en el mitjà unes cintetes i en el petit un cordonet daurat. Fixo el que són les cintetes amb una mica de cola per tela, perquè no es mogui quan cosi. També fixaré una miqueta les floretes de l'arbre gran. Com podeu veure, abans d'enganxar-ho ja havia farcit. Aquí ja coso l'avet mitjà amb una puntada mig decorativa, amb un fil d'aquests de punt de creu. També cosiré les cintes ziga-zaga amb el mateix tipus de puntada. I després les floretes els hi faré com una creueta al mig en fil daurat, com podeu veure aquí. També he cosit els botons tant en l'avet mitjà com en l'avet petit. La garlanda de l'avet petit és un cordó daurat. Ara coso en fil daurat els llacets que posaré als arbres. Començo a copiar l'estrella en el feltre. Ho faig 2 vegades. I la retallaré. Mentrestant tinc escalfant la pistola de cola calenta per poder ja enganxar les 2 cares. Poso les 2 agulles de cap separadetes i afegeixo la cola calenta i poso damunt, es poso ben separadetes les agulles perquè amb la cola es mouen. Veus? Ho apreto, torno a acomodar bé i ja tenim l'estrella. Aquí tenim ja la cola escalfant-se, l'arbre amb el foradet ja a punt de tirar la cola i el bastó gruixut fet de tronc. Aquí poso dalt i baix, he pensat que així aniria millor, per tant el de dalt vol dir anirem aquí. Tiro un bon gruix. Col·loco el que vull dalt aquí dalt, apreto, així, i acabo d'omplir-ho. Posaré per aquí els costadets. A veure que ho veieu. Poso així, apreti i es veu. I ara acabaré d'omplir. Anem posant més flocs d'aquests, de water, cap a les cantonadetes. Perquè quedi ben mullidito. I així farem amb tots els altres. Amb el petit i amb el mitjà. Vinga, doncs ja estan els 3 arbrets col·locats al tronc. I ara tocarà cosir. Ho coso, tots 3, i torno. Millor començar des d'aquí, des del mig, perquè quedi centrat, perquè l'altre, en el gros, he començat des d'aquesta punta, des d'aquesta, i llavors me n'he anat massa cap allà,
no sé si es veu. I m'ha quedat una mica desplaçat. No hi ha més tros d'aquí que d'aquí. Llavors, millor començar que quedi centradet el tronc i després ja a l'altra banda. Primer unes puntades així que quedi ben agafat, així, ben travat, i després ja en puntada amagada. En cadascun dels troncs, cada arbre té la seva base. Faig el contorn del tronc, de l'un, que mono aquest, de l'altre, així, per rascar una mica. Rascant l'altre dia se'n va trencar aquest, però ja ho decorarem d'alguna manera. I ja us ho ensenyaré. Aquí també fer una mica de rascar en cadascun per poder-ho enganxar, d'acord? O amb cola blanca o amb la pistola de cola calenta. Doncs ja està rascat l'interior del cercle de la circumferència que he fet. Doncs el cercle està ja rascadet per tal que s'adhereixi més la cola. Bé, també he rascat la base dels troncs. Aquí estic enganxant una punteta com a decoració. Ho faig en els 3 avets. Tinc uns llacets fets, els arbres, i aquest. També es pot fer cosint, Ja està. Aquí va l'estrelleta. Poso cola calenta al cercle dibuixat a la base i també a la part inferior del tronc. Llavors ho enganxo i faig el mateix en tots els avets. I per acabar he enganxat amb cola calenta aquestes pinyetes a la base. Un cop tinguem ja les agulles posades, si mirem al darrere, millor posar-les per l'altra banda. Sí, posarem per l'altra banda. Això també corten. Per anar més... No sé per què. Està gravant? Ara grava? Ara grava. Doncs no he gravat res.